Hola, sóc Montse Matges i aquí tot ho farem. Hola, avui farem una estructura molt xula i la farem amb aquesta col·lecció de papers digitals de la Isla de Menta, que es diu Amore. I com podeu veure és tota de cors i té uns colors molt divertits. Les col·leccions digitals són col·leccions que les podeu imprimir amb la impressora de casa. Jo en aquest cas he usat paper de 160 grams. El podeu fer servir més alt, però jo crec que amb 160 ja és suficient. Amb aquesta col·lecció jo he realitzat aquesta estructura. És molt xula i és per regalar cosetes. En aquest cas l'he fet per una de les meves nenes i ara la repetiré per l'altra. Per començar necessitem cartró d'aquest gris de 12 per 20 centímetres per fer les dues tapes. Llavors necessitarem també una mica d'acetat. En el meu cas és de la marca Artemio i com veieu ja n'he tallat un tros. Necessitem retallar un trosset de 10 per 20. Escollim dos papers, els que més us agradin de la col·lecció, i el que farem serà forrar aquests dos trossos de cartró, i seran la tapa i la contratapa. Posem cola, jo estic usant una Tacky Glue, i l'escampem bé. En el meu cas m'agrada fer-ho amb un pinzell o amb una espàtula de silicona. Si ho escampem bé, evitareu que el paper ens quedi bonys i així queda l'acabat molt més bonico. Enganxem el cartó damunt d'aquest paper i sobretot hi passeu la plegadora perquè així eviteu les bombolletes al paper. Després amb unes tisores retallem el sobrant. Jo solgo deixar 1,5 centímetres o 2 centímetres. Normalment amb 1,5 centímetres n'hi ha de sobres. I una vegada ho tenim així, el que hem de fer és hem de retallar els angles, així com veieu a la imatge, però sobretot hi heu de deixar un petit bocí de paper, uns 2 mil·límetres normalment, perquè quan dobleguem, veieu aquí, perquè quan doblegarem aquestes pestanyes se'ns taparà el cartró per complet. Ara agafo i marco una mica les dues pestanyes més grans i posem cola i com us dic, a mi m'agrada amb un pinzell o amb una espàtula repartir bé la cola, així m'evito que em quedin aquests bonys. Ho pleguem, ho dobleguem i enganxem bé passant-hi la plegadora i així el paper queda superben enganxat. I ara hem de fer tot el mateix a totes les pestanyes de la tapa. Una vegada hem fet els dos cantons llargs, abans de fer els cantons curts, amb la ungla o amb la plegadora hem de, veieu com aquí, hem d'embotir cap dins les dues pestanyetes petitetes, perquè així queda el cartró, la punteta del cartró superben tapat. I ja tenim les tapes completament forrades. Ara el que necessitem és el tros d'acetat per unir-les les dues. Llavors el que necessitem és tallar aquest tros d'acetat de 10 per 20 i abans d'enganxar-lo li donarem una mica la forma. Llavors als cantons més llargs li farem un plec. Vigileu perquè molts dels acetats decorats porten aquest plàstic protector. I moltes vegades quan ens en donem compte ja tenim el treball fet. Llavors retireu si porta el plàstic protector i passem a fer aquests plecs abans d'enganxar-ho. Jo ho marco un plec a 2 centímetres del cantó de la dreta i a 2 centímetres del cantó de l'esquerra. I aquestes dues pestanyes que ens quedaran seran per on hi posarem l'adhesiu. Abans de posar l'adhesiu jo ho doblego una mica, però sense marcar-ho massa, una mica. Sobretot no useu la plegadora, perquè llavors queda massa plegat. I aquest serà el nostre llom.
Decidim quina és la tapa i quina és la contratapa i les col·loquem en posició. I ara ens queda enganxar per la part de dins i enganxarem l'acetat. Veieu? Les dues pestanyes seran les que quedaran enganxades. Jo usaré la cola bloc, és una cola que per l'acetat va superbé, és molt forta i sobretot és molt ràpida. Llavors poso cola només amb aquestes dues pestanyes de 2 centímetres i ho enganxo. Per activar la cola o per fer que sigui més ràpida jo hi passo una mica el dit i així el que fa és com que li trec molt l'aigua que porta, no l'aigua sinó la humitat que porta aquesta pega i llavors enganxa super ràpid. La posem damunt del cartró i l'enganxem. Amb el dit fem força per a que l'acetat quedi ben enganxat i després, evidentment, està molt bé que hi passeu la plegadora. I aquesta pega és tan ràpida i tan forta que l'acetat us quedarà super ben enganxat. Veieu? I ara repetim el pas per l'altre cantó. Ara escollirem 2 papes més per fer la part de dins de les tapes. En el meu cas no uso ni el regle, fico el paper damunt del cartró i faig unes marquetes i llavors ho retallo usant la cisalla. He tallat aquests papers més o menys de la mateixa mida que el cartró, però hi he restat uns mil·límetres perquè així me se veurà una mica el cantonet d'aquesta contratapa. Quan ja tinc aquests papers preparats, abans d'enganxar-los, tallaré les cintes que faran de tanca d'aquesta estructura. Són cintes, al meu cas, de color fúcsia i les tallo a 25-30 centímetres. I les enganxaré abans de posar-hi aquests papers decorats. Al meu cas, la cinta té una cara brillant i una cara mate i m'asseguro que la cara brillant està encarada cap a la taula, perquè així, una vegada tanqui l'estructura, em quedarà la cara brillant vista. L'enganxo i així aquesta cinta quedarà enganxada entre la tapa i el paper decorat de la tapa. Ara ho veureu. Estic usant cola bloc perquè és tan forta i m'encanta i sé que la cinta quedarà super ben enganxada. Una vegada ho tinc, ho tapo amb aquests papers decorats. Jo he usat cola blanca per enganxar els papers i veieu, la cinta queda completament amagada. I ja ho tenim. Mireu que bonic. Ara passarem a fer la part de dins. Per fer les caixetes internes de l'estructura jo he usat trossos de cartolina de color rosa de 16 centímetres per 22 centímetres. N'he tallat 4, una per cada capseta. Llavors la col·loquem a la nostra taula de plegat verticalment i li fem uns plecs a cada cantó. Llavors jo al cantó de la dreta començo i marco a 1 centímetre i marco a 3 centímetres. Després a 13 centímetres un altre plec i un altre plec a 15. D'aquesta manera, si us en fixeu, us queda una pestanya d'1 centímetre i una de 2 centímetres a cada cantó. Ara ho posem horitzontalment i fem un plec a 2 centímetres i un altre a 4 centímetres. Després en fem un a 12 centímetres i l'últim plec a 14 centímetres. I ja tenim la cartolina totalment marcada, a punt de retallar-la i crear la nostra capseta. Ara hem d'agafar les tisores i fer uns talls. Comencem per la part de baix de tot, la part més gran, i tal com es veu a les imatges, tallarem. Aquesta vegada tallarem com si fossin les dues
marques de la dreta i les 2 marques de l'esquerra. I només deixarem la part més grossa marcada. Una vegada ho tenim així, donem la volta a la cartolina i fem el mateix per l'altre cantó. Ara aquesta vegada tallarem on extraurem 4 caselles. Veieu? Aquí i a l'esquerra també. Extraurem aquests 4 quadradets perquè no els necessitem. Una vegada tenim això, arrodonirem la part aquesta de dalt, que acabarà sent la tapa de la nostra capsa. Jo agafo una corner xompa i li arredonixo. Això és totalment opcional, però a mi crec que li dona un toc molt bonic. Ara anirem pels laterals. Primer de tot farem un tall i ens quedarà aquestes 2 pestanyes, que a una li farem uns inglets i llavors amb aquesta pestanya més petitona jo l'acabo tallant una mica més de la marca, perquè així a l'hora d'enganxar-la queda millor. I també li faig aquests inglets. Veieu? Només cal que seguiu les imatges. I ja tenim tots els talls fets i la nostra capsa preparada per a muntar. Ara el que hem de fer és, amb el meu cas, a la part més grossa, marco la meitat i jo li faig com una petita mossada amb un troquel d'aquests de cercle. Això és totalment opcional. I ara comencem a plegar. Veieu? Hem d'aconseguir una capseta com aquesta. Hem de plegar totes les marques que tenim amb aquesta cartolina. I una vegada les tingueu totes plegades, podeu usar la plegadora per a marcar-les inclús més bé. I quan ja ho tinguem tot marcat i plegat, començarem a enganxar la capsa. Jo començo per aquestes aletes més petitones. En el meu cas estic usant cola bloc, en aquest cas l'he posat amb aquest aplicador de punta més fina i jo l'estic fent a cola bloc per a efectes del vídeo, perquè ja sabeu que és una cola molt ràpida, però que es pot fer perfectament amb cola blanca o taqui. Enganxem aquestes 2 pestanyetes petites i ara enganxarem aquestes altres 2 pestanyes més llargues. Per a que la cola quedi ben enganxada, agafo la plegadora i la passo per la part de dins, per assegurar-me que les pestanyetes s'enganxen bé a la capsa. I ja tenim la capseta acabada. N'hem de fer 4 d'iguales. Una vegada tinguem aquestes 4 capsetes acabades, les haurem d'enganxar a la nostra estructura, 2 a l'esquerra i 2 a la dreta, així. Però abans jo el que faré és decorar-les. Les podríeu deixar perfectament amb la cartolina rosa,
però jo he agafat papers de la col·lecció i el que faré serà forrar-les una miqueta. Retallo trossos de paper de la mateixa mida que la capseta. En el meu cas, deixaré unes reboretes de 2 mil·límetres per cada cantó perquè vull que se me vegi la capseta de color rosa. Ja tinc tots els paperets retallats, veieu? I sobren uns 2 mil·límetres per cada cantó. Ara aquí el poso damunt i marco més o menys la meitat per saber on he de fer una mossadeta amb el mateix troquel de cercle que he usat abans. I ara només em queda enganxar-ho, veieu? Així. I ho faré amb cola blanca. I ja tinc la meva capseta acabada. Mireu que cuqui. La part del darrere no li he ficat paper decorat. Una vegada les tenim totes decorades, només cal triar quina va a quin cantó i enganxar-les. Jo usaré cola bloc, però us dic el mateix. Amb cola blanca se us enganxaria perfectament. Posem la cola a darrere de la nostra capsa i l'enganxarem. En aquest cas l'enganxarem bastant cap a baix, deixant-hi un parell de mil·límetres, però sí que és veritat que la centrarem i més o menys queda 1 centímetre a la dreta i 1 centímetre a l'esquerra, però no queda cap centímetre a baix. Veieu? Una vegada l'he enganxat, li passo una mica la plegadora per dins per assegurar-me que tota l'esquena d'aquesta capsa quedi ben enganxada. Després continuarem enganxant totes les altres capsetes de la mateixa manera. Quan enganxem les dues capsetes de la part de dalt, farem el mateix que a la part de baix. Les apegarem superarrans de la part alta de la tapa, uns 2-3 mil·límetres de dalt, i les ficarem centrades per a que s'obri 1 centímetre de l'esquerra i 1 centímetre de la dreta. Mireu així, més o menys. I ens assegurem que la tapa de la capsa de baix s'obre perfectament, veieu? I ja està. Una vegada tenim ja la nostra estructura acabada, passarem a la tapa. Jo he tallat un tros del paper similar, més o menys, i faré una butxaca. Ara vull fer una targeta per posar dins d'aquesta butxaca. Agafo un paper de la col·lecció i el tallo a 13 centímetres per 17 centímetres. Llavors marco el mig a 8 centímetres i mig i li faig una marca per poder-lo plegar. Així. Ho dobleguem i ja tenim una targeta per posar a la tapa. Passem la plegadora perquè quedi el plec ben marcat i en el meu cas li arredoneixo els cantos. I ja tenim la targeta acabada. Mireu que fàcil. Veieu, la meva intenció és fer la butxaca i posar-li la targeta a dins. Així. També vull fer-li aquest troquel. He usat un troquel que fica to the moon and back,
que més o menys vol dir que t'estimo hasta la lluna i una altra vegada cap a la terra. T'estimo molt, moltíssim. I l'he troquelat amb cartolina blanca 2 o 3 cops, igual que la paraula love. Veieu, amb aquest troquel, que el tinc una mica espatllat, però que l'he usat milions de vegades. En aquest cas l'he troquelat amb 3 colors diferents i els he enganxat un damunt de l'altre. I aquí tenim l'estructura completament acabada. Només ens falta una cosa, que és omplir-la dels regals que vulguem fer. En aquest cas, la primera opció hi he ficat tot de caramels, però hi podeu ficar, mireu, pins, unes arracades, 1000 coses. Uns washes i uns post-its, un pop-up o pop-its o alguna així que es diu aquestes coses que s'apreten. Podeu ficar gomes de borrar, qualsevol cosa que vulgueu ficar, inclús diners, un pinte plegable, qualsevol cosa. Heu vist que és una estructura relativament fàcil, però que queda superxula una vegada està acabada, i per tancar-la, ja ho veieu, un simple llaç i queda superbonica i superfineta. Jo he usat aquesta col·lecció molt de cors i molt rosa perquè per les meues nenes i amb elles us encanta, però ho podeu usar qualsevol col·lecció. I aquí a la targeta podeu dedicar o podeu escriure qualsevol coseta. Veieu? Es col·loca a la butxaca i ja tenim l'estructura acabada. Animeu-vos, que és molt fàcil.